Hola, bon dia. Des de la llibreria anglesa de Palma, des de la llibreria Comín, estem al carrer Sant Miquel 58, vos volem fer una proposta per celebrar el Dia del Llibre, que és el dia 23 d'abril, ja ho sabeu tots. Durant aquesta setmana us he de dir que farem un 10% de descompte, de dilluns a dissabte. Aleshores, vos propos una petita selecció dels llibres que normalment tenim. Els primers de tots són tota la col·lecció de Harry Potter, que són les nostres supervendes, i després us faré ara una petita presentació de llibres de ficció. Per exemple, el Shuggy Bane, que va rebre el Booker Prize, ha tingut molt d'èxit de crítica i de públic. Després de ficció també vos puc proposar la Sally Rooney. Normal People va ser una de les sèries estrella aquesta primavera, la primavera passada, perdó, i ara faran una altra adaptació de Conversations with Friends. Aleshores, aquests són dos dels llibres recomanats. L'Ali Smith amb la seva quadrilogia, aquí tenim primavera, hivern i tardor, també són llibres que posarem a la nostra parada. Un altre llibre que ha estat adaptat i que té molt d'èxit ara mateix és Bridgerton, Aquest de la Margaret Atwood és la segona part del conte de la criada. Aleshores aquests probablement es venguin molt. De poesia tenim la Rupi Kaur, que ara mateix està molt de moda. Tenim també aquí a la taula ja un clàssic com és el T.S. Eliot o la Louise Gluck, que és la darrera Premi Nobel de literatura. També tenim el nou llibre del Joel Dicker, que va fer el cas de Harry Quebert, que acaba de sortir en anglès. Tenim Ken Follett, la preqüela dels Pilars de la Terra. D'acord? Aquí tenim de literatura per joves, young adult, dèiem en anglès. Tenim la Cassandra Clare i la Sarah J. Maas. També podem oferir aquesta secció Ready Player 2, per exemple. Què més tenim aquí? De ciència-ficció, seguint amb Ready Player 2, Ted Chiang, que és una de les revelacions literàries dels darrers anys, i un dels meus preferits, haig de dir. I també posàvem aquí un clàssic de ciència-ficció que barreja ciència-ficció i humor, que és la guia de l'autoestopista galàctic. D'acord, de no ficció podem proposar el llibre del Barack Obama, que s'ha venut molt aquest Nadal, per exemple, que sembla molt interessant, és el primer volum de la seva biografia. També tenim un llibre com els Sapiens, que és un supervendes nostre, del Paul Preston acaba de sortir A People Betrayed, que és sobre la història de la Guerra Civil Espanyola. I després tenim Humankind, per tenir esperança en aquests temps així una miqueta convulsos. I després, m'he deixat abans la novel·la gràfica per joves lectors. Heartstopper és un de les nostres apostes segures. Sempre la gent està molt contenta amb aquesta sèrie. I pels més petits tinc aquí una selecció del Prince, la Dolly Parton, Alan Turing i Rosa Parks, però d'aquests n'hi ha molts. Ara acaba de sortir un conte del Dalai Lama. Poso aquí un dels darrers llibres de l'Oliver Jeffers. Wheat Bananas, que és un llibre molt divertit, i de la sèrie de You Choose, que són llibres, més que per llegir, són llibres per xerrar, són molt xulos també i als nens els agrada molt. I això ha estat tot. Vos torno a convidar a venir, sempre, per la setmana de llibre, amb més motiu. Gràcies a tots.